Smile and learn. M'he quedat adormida. Que tard que és. Crec que és hora d'anar cap a casa. Uau, mireu! Una medusa fluorescent. Com mola! N'hi ha un munt! Procuraré no moure'm gaire, que no vull que em piquin. Bé, mentre se'n van, aprofitaré per parlar-vos del grup d'invertebrats que pertanyen a aquestes meduses, els salanterats. Els coneixes? Els salanterats són animals marins i estan dividits en dos grups, les meduses i els pòlips. Les meduses tenen el cos gelatinós i són quasi transparents. La seva forma és semblant a la d'un paraigua. I a la part de sota tenen la boca i els tentacles. Els tentacles tenen substàncies tòxiques que utilitzen per capturar a les seves preses. Ups, em temo que és l'hora de berenar. Algunes meduses es desplacen per l'aigua i altres simplement es deixen portar pels corrents marins. Que mandroses! Els pòlips són l'altre grup dels salanterats. Viuen fixos a les roques i corals gràcies a una espècie de ventosa que els hi permet enganxar-s'hi. També tenen tentacles i boca que fan servir per alimentar-se. Tot i que, a diferència de les meduses, els tenen a la part de dalt. Alerta! Es veu que avui els salanterats tenen gana. Com veus, hi ha salanterats de molts tipus i colors i poden arribar a ser molt bonics. T'ha picat alguna vegada una medusa? Si alguna vegada a la platja en veus una, el millor és no perdre la calma i allunyar-se a poc, les meduses mai ataquen els éssers humans. Quan piquen és només perquè et creues en el seu camí. Mira, allà n'hi ha una. Tranquil·lament m'allunyo d'ella. Molt fàcil. Això és tot sobre els salanterats. Continua amb el meu bany. Ciao! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes!